Les cases dels periodistes de Can Baró es van construir en el marc de la llei de cases barates, impulsada a principis del segle XX per fer front a l'increment de la població que experimentava Barcelona en aquell moment. La gestionava la cooperativa de periodistes i de barates, però en tenien més aviat poc. Hi ha dos directors de La Vanguardia, directors del Noticiero i gent ben posicionada. Els socis d'honor de la cooperativa eren el rei Alfons XIII, la reina i diversos marquesos i condes. O sigui, era un nivell totalment diferent a qualsevol altra promoció de cases barates dins la ciutat. Es van projectar el 1917 i construir entre el 21 i el 28. La conflictivitat del moment, sobretot laboral, va dificultar l'execució del projecte. Totes les cases, absolutament totes, eren diferents. No n'hi ha dues que són iguals. Tot i això, tenen elements noucentistes característics en, per exemple, baranes o esgrafiats. La història de les cases dels periodistes de Can Baró s'ha pogut documentar gràcies a les imatges aportades per alguns dels fotoperiodistes que hi vivien. Josep Brangolí, ell i els seus fills van ser els pioners de la fotografia a Catalunya. I n'hi ha centenars de milers de fotografies d'ells a l'Arxiu Nacional. I un altre fotoperiodista va ser en Josep Maria Segarra. Seva és aquesta fotografia aèria que permet veure la configuració del barri a l'època. De les 68 cases que es van projectar, finalment se'n van fer 51 i ara en queden dempeus 24. Són les que l'Ajuntament ha decidit preservar en aquest mandat municipal.